Els que vivim al Delta ja no sabem què més ha de passar, perquè l'únic que passarà, perquè no és que pot passar, sinó que passarà segur, és que tindrem un altre episodi, tipus Glòria o tipus Filomena, o encara que sigui de menor intensitat, passarà el que va passar al Glòria. O sigui, trobarem altra vegada molts de metres de costa perduts, molta intrusió marina als cultius, i això no té fi, ja no sabem què més ha de passar. I és una llàstima, perquè tots sabem que des del territori es va presentar un pla que era molt possibilista, que es va dissenyar no pel Glòria, sinó que abans del Glòria, i en l'episodi del Glòria creiem que, bueno, dins de la desgràcia era una oportunitat de que este pla tirés endavant, i que a més se sumava a uns plans de regeneració econòmica europea que estaven molt lligats en temes de protecció del litoral. Nosaltres enteníem que encaixava tot, però ha passat un any, repetir això, no s'ha fet absolutament res del que el pla proposava. Al Delta estem pitjor que mai, és a dir, estem pitjor que mai perquè, tot i patir la Glòria, no s'ha pogut actuar d'aquella manera decidida i ferma que les administracions competents, en este cas el Ministeri de Transició Ecològica i el Departament de Territori, haurien d'actuar. Sí que és veritat que es van fer unes actuacions d'emergència, les quals especialment al Trabucador les agraïm, perquè evidentment havia desaparegut una part molt important del Trabucador, però no són suficients. I el Filomena ho ha demostrat. Ha demostrat que només en actuacions d'emergència no se solucionen els problemes que tenim al Delta. I el Delta, aquells problemes que hi han identificats i que ja fa molts anys que estan identificats, necessita solucions estructurals. I bàsicament les solucions estructurals passa per l'aportació de sediments del riu, que estan als embassaments, però evidentment, hasta que no arriben estos sediments, s'ha de fer aportació de sorres per a reforçar tots aquells punts més delicats, com per exemple pugui ser el trabucador de la Ràpita. Això trenca bastant en les respostes, no, que tens quan veus que l'estratègia Delta que ens presenta el Ministeri acaba basant la seva acció en poca impregnació del Pla Delta, en totes aquestes accions que diem, i que marca un retrocés natural, segons la pròpia proposta, de 500 metres cap endintre. I nosaltres el que diem és que aquesta batalla no la volem perdre. El Delta necessita acció, no necessita tirar una derrota i quedar-nos cap endarrere, com ens va proposar fa unes setmanes el Ministeri, i que s'ha quedat al calaix i que estem intentant negociar per tal que quan surti a exposició pública aquesta proposta s'impregne més de les necessitats i de les eleccions, de les accions que proposem des del Delta, i no sigui una proposta de que ja ens doni una derrota per definitiva. Una de les lliçons del Glòria respecte al Delta és que s'ha demostrat que amb una cosa tan senzilla com és moure arena de les zones on hi ha excedents a les zones més fràgils, se pot apostar per un retrocés controlat sense danys a la costa del Delta. I també crec que és una de les lliçons que hem d'aprendre. Per tant, jo crec que hi ha instruments, hem de tindre clar l'objectiu que entenem, i que és un canvi climàtic irreversible, i apel·lar a la responsabilitat de totes les administracions perquè prenguin mesures i que vagin en aquesta direcció. Jo també he de dir que en aquests dos anys que porto el càrrec, cada vegada troba més receptivitat tant els municipis com els empresaris turístics que estan operant a primera línia del mar, que són conscients de la situació que estem, que no s'encaparren en que els hi repares les coses tal com les tenien, que són sensibles i són conseqüents, i jo cada vegada m'hi trobo més projectes de regeneració, de refer cordons dunars, de retranquejar passejos, i jo crec que comencem a alinear-nos tots, però serà una feina costosa i que ha d'implicar-nos a tothom. També ho va fer-ho costes, un segon malecó, una segona defensa, més a dins, per si acaso la primera no aguantava.
segona, eh? La segona... De moment aguanta, i la primera crec que també. I esperes que això pugui, almenys durant un temps, pugui estar una mica tranquils. Dígame, això és... això de tirar arena al mar, fer un maleco d'arena, no dura, eh? Això durarà un any, durarà dos, però ja està. I sempre s'ha d'anar sobrealimentant, no? No és que sigui, mira, faig un cordó d'arena i he acabat. No, no, el mateix vent ja se n'emporta a l'arena, no cal que vingui en temporal. Han reforçat més l'escollera, l'han fet més ampla, i han ficat més reports de la banda de disc per aguantar. S'ha aixecat uns 50 centímetres així l'espatller, perquè clar, no saltigui tant. Bueno, sí, que a mà de pres lligaven les barques, que no se les emportien, i hi ha paciència, i tindre molta paciència.